aquesta xerrada, explicar, molts dels que sou aquí hauríeu d'estar aquí darrere, no som només nosaltres que estem aquí darrere, hem fet això durant molts i molts anys. I la intenció era una mica com que aquí, a veure si em deixo les coses, que hem de dir moltes coses. Aquí a les Vinyes hi ha hagut ordre de desallotjament, va haver-hi un judici al principi el dia 24 de novembre passat, però s'ha aplaçat fins al 4 de febrer, és per la via civil, la via penal ja s'ha arxivat, però a l'engegar la via civil les probabilitats que ens desallotgin són molt altes. No hi haurà implicació per ningú en principi i en vistes d'això hem dit fem una mica de recull de tot el que s'ha fet durant tots aquests anys. Els centres socials que han vingut hem aconseguit que hi hagi gent de tots els centres socials que hem anat passant. Farem una mica d'introducció de què fem i què deixem de fer. Anirem explicant una mica centre social per centre social. Evidentment no tenim temps per aquestes xerrades, una guia per fer-ne una per cada centre social de 2 hores i encara no acabaríem. Però intentarem fer una mica de recull perquè és com la necessitat. Aquí hi ha més lloc, davant? Vull dir que si passeu aquí hi ha més lloc. Com la necessitat de traspassar el coneixement, no? Vull dir, el coneixement és important, l'autoformació és important, hem de saber què ha passat, què ha deixat de passar, quines dificultats hem tingut, quins problemes hem tingut i no sabem com anirà, però en principi no anem aquí de Happy Flowers que guai que és ocupar i que maco que és i que sinó com és que s'ha fet, com s'ha fet, quins problemes hem tingut, etc. Un cop dit el tema de les vinyes, un cop dit que cronològicament aquí tenim, podríem dir que històricament la drogueria va ser la primera casa que es va ocupar, després va venir l'Estella es va desallotjar de seguida, la drogueria encara seguia en peu, després es va ocupar la Fibra, van coincidir la Fibra i la drogueria durant bastant de temps, després van desallotjar la drogueria i després va a la Fibra, abans que ens desallotgéssim, es va ocupar Àcrates, sí, la diguéssim Copal, i ens van desallotjar els dos. Això ens va aixecar com a moviment, com a història, això podem fer una reflexió després. I després va aparèixer les Vinyes. Les Vinyes ara ja fa 2 anys i mig que està ocupada i sembla que té data de finalització o no, depèn del que fem i deixem de fer. I estem una mica amb el debat post, no? Què s'ha de fer a partir d'ara els que som aquí? O no hem de fer res o només hem de fer història i ja està. Un cop dit això, em deixo alguna més de la introducció? Jo crec que no. Sí? Anem per la feina. El cafè de mar us deixeu. Tens raó, això ho havia de dir ara també. O sigui, no podem incluir el cafè de mar aquí perquè explico què és el cafè de mar. 96, si no m'equivoco. Amb les dates intentem fer memòria col·lectiva entre tots. Jo me'n recordo bastantes dates, però vull dir que si ens equivoquem ho dieu, Però si no m'equivoco, el 96 s'ocupa el cafè de mar. Evidentment les opinions que donem aquí són totalment personals, no representem a tot el centre social que ho va ocupar, etc. Aquestes coses que es diuen. Però la meva visió del cafè de mar va ser a l'inici d'aquesta nova època, d'aquesta nova manera de funcionar, de la nostra generació, de les ocupacions d'aquest estil. I va ser com un enamorament, és a dir, vam ocupar, que guapo, vam obrir, érem assemblees de 50, de 100 persones, passava un munt de gent, tot era obert, i llavors vam començar a tenir els nostres conflictes, vam estar 2 i fins a 3 anys, el 99 encara vam fer un taller de desobediència civil, però llavors va morir per ell mateix. Però va servir per contactar-nos, per comunicar-nos, per trobar-nos, per conèixer-nos, i llavors d'allà van anar sortint diversos projectes i a cap d'un temps va aparèixer la drogueria. També aquí, si em permeteu, també hem de fer referència a la dreta sostre. La dreta sostre va sortir del Cafè de Mar, era un col·lectiu que deia que reivindicava en plan, en comptes d'ocupar, que fem un contracte de lloguer que consisteix en comptes de pagar amb diners, pago amb espècies. Jo t'arreglo, com ocupes legals, es van definir. I es va aconseguir un local, es va tenir 2 anys, i al final va haver de marxar amb el cap baix, no? En plan, no va haver de marxar perquè s'acabava el contracte, perquè la casa va estar buida durant molts anys. Llavors van ocupar altra drogueria i això ens va fer reflexionar el col·lectiu i llavors va aparèixer l'Estella. I després posem la paraula a Laia que ens explicarà la drogueria. Aquí hi ha les imatges. Vale, imatges. Sí, va bé. Jo em presento, em dic Laia, jo vaig formar part de l'assemblea de la drogueria. Parlaré de la meva experiència des del punt de vista personal, no estic representant a ningú ni cap col·lectiu i sobretot que tingueu present, que potser hi ha gent que va viure amb mi les mateixes coses i no comparteix
el meu punt de vista. Quan l'Enric va fer la convocatòria de la xerrada d'avui, sincerament em va motivar molt la idea de participar-hi, de portar el meu punt de vista, per no caure en l'oblit, perquè les nostres experiències, com havia dit l'Enric, es transmetin i de tots n'aprenguem, de les coses que hem fet cadascuna, doncs no em serveixin només per mi en el meu moment, sinó que penso que el que he viscut jo pot servir a gent avui. Aquest era un motiu bastant important, el de fer memòria, però també haig de dir que sí que veig que avui era una ocasió important perquè avui en dia la manca d'espais és més urgent que mai, hi ha necessitat d'espais, però hi ha necessitat de replantejar-nos molt com volem aquests espais i crec que era una bona oportunitat per venir aquí i mirar-nos a la cara i compartir experiències. Intentaré ser breu amb el que exposaré sobre la drogueria i espero no enrotllar-me gaire per donar peu a que més endavant, després de l'exposició de cada un, tinguem temps per intercanviar i fins obrir aquest, el que ara estem un fil és obrir una mica i que serveixi per compartir. Les imatges que he seleccionat no són de la drogueria, de l'espai, sinó de les mobilitzacions que vam fer amb la gent que vam compartir, tant de la drogueria com en diferents col·lectius. Penso que la jornada d'avui també ens ha de servir per fer autocrítica de com gestionem els espais, de les pràctiques, tant sigui de l'ocupació com no, i que sempre mirar enrere ens serveixi per mirar endavant. La idea d'ocupar la drogueria, jo no hi era en aquell moment present, em vaig incorporar un mes o dos més tard que s'ocupés. Va ser un grup de gent de diferents col·lectius i amb diferents inquietuds que van decidir fer la pràctica de l'ocupació després de moltes assemblees. Era una assemblea tancada que va ocupar l'espai i després l'assemblea es va obrir i va ser quan jo em vaig introduir a l'assemblea de gestió del centre social. I una de les coses que crec que es tenia clar, ja només amb com es va dur a terme aquesta ocupació, va ser que no es mirava el Cafè de Mar com un no precedent, o sigui, l'experiència això que ha explicat ell, que va haver-hi moltes coses molt positives i en va haver-hi d'altres que potser van fer més... es volia rectificar a partir d'aquella experiència. L'evolució, com evoluciona la drogueria? Doncs bé, el col·lectiu, que en un principi forma part gent de diferents tendències polítiques i gent del moviment independentista, gent de l'Ateneu Llibertari, gent a títol individual, hi ha un moment que es va consolidant i es queda un col·lectiu més, un grup d'afinitat, d'acord? Aquest grup d'afinitat llavors no està gaire ben inscrit en cap altre col·lectiu i comença a desenvolupar una tasca més autònoma dintre del centre social. S'encarrega de rehabilitar-lo i gestionar-lo i fa propostes i així anem creixent, i ens consolidem una mica com la gent de la drogueria. Vulguem o no, ens convertim en això. Això és important dir-ho perquè tant a nivell d'identitat com una mica el perfil que agafem és considerablement marcat. Ja tenim la nostra etiqueta de la gent de la drogueria amb el seu perfil més fosc, contundent, potser, no sé, teníem una mica un discurs. El model que volíem era un model que intentàvem que no oferir un espai obert a saco i a qualsevol tipus de discurs, sinó que plantejàvem que l'espai havia de tenir una línia més o menys de reclamar de protesta de política, social, de plantejar propostes en el sistema establert. Això també ens condiciona la relació amb la resta de col·lectius i va haver-hi durant els 4 anys que vam estar, vam compartir amb gent del Mosaic, de l'Estrella, amb Maulets, de l'Estella, perdoneu. I bé, això marca una mica els perfils i les relacions. També, això, llavors una mica
La drogueria ens caracteritza el rotllo d'aquest grup d'afinitat i fer molta tasca de treball intern. Durant bastant de temps desenvolupem una línia de discussió dintre del col·lectiu. Qui som, com volem fer les coses que volem fer, tenim un tarannà bastant reflexiu i autocrític. Una de les primeres coses que ens plantegem és l'ocupació com a fi o com a mitjà. I al principi la considerem com a mitjà per la connotació política que té en la situació actual i que hi havia llavors d'especulació urbanística. Ens semblava que era l'única forma d'adquirir espais i donar-li aquesta... amb la mateixa pràctica tu ja estaves fent. La idea que l'ocupació fos un mitjà, no una finalitat, també volia dir que el que teníem ganes era que allò fos una eina per traspassar-la realment. I això sovint era una tasca difícil. Sovint costava molt traspassar les quatre parets de la drogueria i la feina i la tasca que fèiem es quedava una mica allà estancadeta, d'acord? És una altra reflexió. Llavors fiquem èmfasi en l'ocupació i això la contemplem com l'única via en aquell moment. Eren bastant crítics amb masoveria urbana o amb llogar un local, coses que potser jo personalment ara sí que em plantejaria sense cap tipus de problema. En aquell moment no el contemplàvem i generaves tot un discurs polític en el per què era en aquest sentit. O sigui, vulguis o no, ens identificàvem amb l'ocupació i les nostres relacions a nivell de ciutat i a nivell de fora de la ciutat acabava sent una identitat una miqueta. Llavors hi ha un moment que el col·lectiu es transforma i es bifurca i passa de ser d'un col·lectiu que ho fa tot, hi ha una servei de gestió de l'espai i es bifurquen els diferents projectes i inquietuds que té cadascú, perquè es veu que no anem tots a la una i que això dificulta que els diferents projectes que s'encabeixen, mica en mica anem definint. Al llarg dels anys es va definint i es va consolidant aquesta estructura d'organització. Coses que vam omplir la drogueria, doncs biblioteca, cafeta, campanyes solidàries, amb lluites d'arreu, vam treballar molt el tema de la repressió, el treball antirepressiu, projectes autogestionats de música, de do it yourself, coses de fes-ho tu mateix. I una de les tasques que sempre intentàvem és portar el discurs al carrer, el de l'ocupació, el de transformació social, i sempre buscant aquestes afinitats externes que ens costava però que era una mica la idea. I obrir el projecte. El projecte intentàvem no ser només l'espai físic i l'acció d'ocupar, que en principi era aquest mitjà, però sí que una mica ens va convertir després tots valoràvem que, almenys, que sí que ens va identificar, ens va englobar i un cop desallotjats, doncs, ens va costar molt arrencar i vam dir sí, buscarem un altre espai i realment no va succeir. Jo he estat pensant aquests dies més enllà de l'espai. Valoro el que pensàvem en aquell moment i la trajectòria que hem tingut fins ara, si això ens van desallotjar el 2006, no? Tinc per aquí comptat. Sí, el 2006, ja fa gairebé 6 anys, doncs, ostres, veus que realment a vegades parles per tu mateixa, de dir, no, tornarem a fer i tal, però veus que realment ja has format part ja ha sigut un precedent. Aquests 4 anys han tingut les coses a vegades, la història no només la traspassa per a través de tu, sinó que també es ramifica amb la resta de gent. El tema de la repressió, de l'MTV, d'aquesta acció que esteu veient ara mateix, que va ser un cop fort. Aquí va ser quan es van fotre les multes d'ordenança al civisme, 20 i pico persones, 1.300 euros de cada persona, i va ser, justament aquesta acció va ser de protesta del desallotjament i ens va portar tot un any o 2 anys amb un procés administratiu que va desgastar, el col·lectiu ja no tenia la força ni l'empenta d'altres moments i ens va fer molt de mal. Jo crec que ens va fer mal. A part que les necessitats van canviar i la gent va anar evolucionant. Una mica ja vaig acabant.
És sèrio, això. Una mica és com les experiències ens canvien, ens transformen, ens fan créixer. Jo crec que tota la gent que vam estar a la drogueria podria compartir aquestes paraules amb mi, que va ser uns anys i que, bueno, ara m'he quedat una mica en blanc i ja seguiré, sí, després farem una mica de compendi. Jo de moment ho deixo aquí si us fa res, vale? Això van ser quasi 4 anys, del 2002 al 2006, però no va arribar als 4, no? Sí, va arribar als 4. Va ser just... Aquell cap de setmana va ser Madrid. Doncs el 2002 la drogueria ocupa. Mentrestant, la gent que vam ocupar l'Estrella estàvem en el Mosaic, que era un local que hi havia al carrer Sant Simó, a Sant Andrea quan baixes, i que practicàvem la masoveria urbana. És allò que us explicava abans, ens acaba el contracte i tenim molts de dubtes. La drogueria ocupa i ens demostra que l'única diferència que hi havia entre ells i nosaltres era obrir la porta, no tenir la por que tenim tots a dintre. I llavors nosaltres el que fem és iniciem, jo ho dic per si algú vol practicar-ho, doncs ho practiqui, però ens va servir moltíssim fer una ronda de contactes i ens vam anar a visitar altres cases ocupades. La drogueria la coneixia, doncs vam anar a Can Masdeu, vam anar a milers de vivendes, alguna de les no sé quantes que van fer, vam anar a fer contactes amb altra gent, vam conèixer com funcionàvem, entrar a dintre, veure els papers, veure les assemblees, i això ens va contagiar molt. Llavors vam fer un cap de setmana de reflexió i vam decidir ocupar amb l'Estella, que era el mateix grup que estàvem diguéssim, a Beates Costa. Llavors va començar a haver incorporacions noves per una acció que vam fer a Hisenda, que vam ocupar Hisenda, llavors va haver incorporacions d'alguns pintes que hi ha per aquí, i el grup més o menys era, jo vull dir que era molt fort, que estàvem superconscienciats, havíem treballat junts ja feia un temps, havíem estat treballant el tema de l'especulació immobiliària, havíem estat mirant les cases buides que hi havia a Mataró, al Padró, i ens enteníem molt, no? Jo en tinc un molt bon record de com a grup, diguéssim que productiu, no? Que realment fèiem accions i fèiem coses, no? Els bicicletats, per exemple, no? Que vam iniciar, just al moment d'ocupar l'Estrella, vam fer una mena de campanya del mapa de Mataró, i vam fer una web en què es veia el mapa de Mataró i hi havia zones on es veia l'especulació que hi havia en aquell lloc. I llavors d'aquí es va sortir a fer una bicicletada, la primera bicicletada, que ens vam dedicar a anar a una ruta per Mataró, anar parant els llocs, a cada lloc hi havia algú de l'associació de veïns o algú que estava implicat en el projecte i ens explicava què estava passant allà. Que això era compartir la informació i provocar que... Ahí està. Vale. Llavors, insisteixo amb la por, Insisteixo amb la por. Vull dir, hòstia, es té molta por obrir la porta. I després quan ho has fet dius, però això és superfàcil, tio. Et fas moltes paranoies. Nosaltres vam arribar a fer un taller d'escalada. O sigui, l'Estella era fustes Fran, no? Cambrils, no és igual. Camp Maimí, al carrer La Panto, a l'esquerra. Llavors podies entrar per darrere i el que vam fer, una gent que sabia escalar ens va ensenyar a escalar. Llavors vam anar uns quants, vam pujar un dia al Parc Nou, a veure com fer-ho, llavors ens vam dedicar vam decidir entrar un dia abans per veure com estava, si valia la pena, primer fos un estudi de camp, mires unes quantes cases, mires una mica la història de la casa, quan fa que està buida, de qui és, pots anar al registre de la propietat i per 3 euros et diuen qui és l'amo, llavors pots investigar una mica qui és l'amo, què té i què deixa de tenir. I llavors vam decidir anar allà, vam mirar-ho i vam entrar un parell, vam començar a fer fotos, uns quants repartits pels carrers del voltant per mirar que ningú ens veiés o que no passés res, no recordo que devien ser 6, 47 del matí, un juny, un maig, som allà a la platja, vam ocupar el 10 de juliol, perquè va ser el mes abans. I llavors van entrar, van fer les fotos i van sortir, llavors van mirar les fotos entre tots i van dir que superguapo, que vinga entréssim. Llavors per entrar el que vam fer és vam fer una convocatòria a la plaça Santana de roda de premsa per explicar-ho del mapa i l'especulació que hi havia a Mataró, va venir la premsa i llavors vam anar tots junts caminant i nosaltres ja l'havíem obert, ja estava obert, o sigui, només va caler fer així, perquè la paranoia que sempre hem tingut és que no et poden veure mai forçant la porta, si la porta està oberta, doncs representa que és una història legal més complicada, però després com veureu, al final s'ho passen pel forro, i llavors vam entrar uns quants a dintre, vam estar-hi una sèrie d'hores, va venir la policia, va identificar qui era, vam donar el nom, i llavors se'n van anar i ja vam entrar.
ens vam dedicar a netejar, al principi va ser un procés iniciàtic, molt col·lectiu, hi va venir molta gent, i netejant, ordenant, remenant, i mica en mica es va anar formant. Era, insisteixo, amb el grup que ja venia format, que després a la fibra és diferent. Doncs un grup que ja venia format i hi ha incorporacions puntuals i que s'afegeixen a la dinàmica, no? Això no sé quina valoració hem de fer, no? Perquè va ser així. I aquest grup, doncs, amb les incorporacions, bueno, diversos tallers, no? I a la primera setmana ja teníem corrent, teníem aigua, teníem internet, i ja començava el tema sense fils, a despuntar, un petit parèntesis publicitari, Mataró sense fils està connectat a la xarxa i ara podem anar fins al Pirineu saltant de poble en poble, o sigui, feu-vos ja de gifi.net, tanco parèntesis, i també teníem internet perquè ens connectàvem a un veí d'allà. Sí, no hi havia l'infraestructura que hi ha ara i no ens podíem connectar amb l'obra sense fils de Mataró perquè no hi era, no? Després ens van treure l'aigua bastant ràpid, vam fer fins i tot un forat a terra del carrer i llavors vam anar a la font que hi havia al costat i sempre agafàvem aigua allà. Una de les coses que vam fer va ser això de la bicicletada, ja ho he dit, Mataró sense fils es va estar reunint allà, va ser una època que es va reunint allà, fins i tot vam muntar un atac sense fils, va dir un dia que ens vam reunir bastants friquis. Això va ser com els inicis del Hack Lab, que també aprofito pel parèntesis publicitari de Hack Lab Nòmada, som un col·lectiu que com a nom que ens representa, podem dir que hem estat a tots els centres socials de què estem parlant avui, no? I ja diem Hack Lab Nòmada i hem pogut anar saltant d'un en un. Vam començar a l'Estella, vam anar a la drogueria, vam anar a parar a l'Estella, de la fibra... Feu-vos la Hack Lab. Llavors allà vam fer festes, xiringuitos, també vam fer un taller de bicis, també el Hack Lab, diverses xerrades, de fet allà vam fer un cicle de xerrades justament parlant de les ocupacions anteriors que hi havia hagut. I recordo que vam fer unes xerrades en què va venir del Cafè de Mar, van venir de les Esmendies, no? No, sí, de les Esmendies. També van venir. De Can Noè, és veritat, i llavors els de l'Ateneu, d'aquí de la plaça de Cuba i la plaça de les Treses. I una mica potser allò va ser el que va provocar que avui estiguem aquí, no? També el grup aquest ens dedicàvem a fer mercats d'intercanvi i en aquella època en vam fer uns quants, ho fèiem cada mig any, ara fa un temps que no es fan, si algú té ganes de fer-ne, sisplau. Dia 7. Perdona? Dia 7. Diu. Estem fent un per al dia 7. Dia 7 de desembre. L'endemà De gener. A on? No sabem del tot. A la plaça de l'Ajuntament, sí. Us arribarà la convocatòria. A la tarda, sí. Puta mare. També recordo una manifestació en suport a l'Oriol disfressats de barrufets, que va ser molt divertida. I la veritat és que vam estar-hi del 10 de juliol fins al 18 de febrer. Vam estar-hi Sí, no? S'ha repetit, no ho trobo bé. No puc fer totes alhora, però no... Vale. No. Ja està bé, ja. Ara ho posarem. Vale, sí, anava pel tema de que el 18 de febrer es va acabar i la veritat és que va ser una putada molt gran perquè anàvem pujant, vull dir, jo em tiraré floretes perquè estava allà, no me'n tiro masses, però vam començar a tenir molt de contacte amb uns col·lectius, estàvem a la drogueria, llavors associacions de veïns, la bicicletada, vull dir, estàvem creixent molt, començava a venir molta gent, i la veritat és que ens van matxacar molt, ens van fer molt de mal, perquè a més no ens en vam ni enterar. Vam venir amb l'excusa que no havien trobat a ningú, doncs hi havia la vivenda al costat i a la vivenda també totes les pertinences i tot el que tenien, ens ho van destrossar tot i va ser molt a sac. A més, va ser un cas claríssim de que ells que diuen que defensen les lleis se les salten, no? O sigui, hi ha un procés, no? I jo soc ocupant, però hi ha un procés legal que diu que si jo em declaro ocupant, doncs haig de passar un procés judicial, haig de declarar, fer el judici, i llavors surt la sentència i llavors s'aplica. I això és tot un procés. Doncs se va saltar. I fa van saltar de manera que el secretari judicial, que era el que havia de venir a notificar conforme hi havia una persona dintre i aquesta persona se li entregava la carta o la citació pel que fos, en comptes de fer aquesta entrega, entra, obre la porta i deixa entrar amb tot l'exèrcit al voltant, i deixa entrar la constructora, a la propietària de la casa, totalment il·legal. I entra i el primer que fa és rebentar l'escala, rebentar els sostres, amb tot el material que hi havia dintre. Hi havia les freses, ordinadors i
i tot el que hi havia, que hi havia molta cosa. I bueno, nosaltres ho denunciem, la nostra advocada va al jutjat de guàrdia, ho diu, i al cap de 8 o 10 hores paren el desallotjament, no? Pareu que això és il·legal. Ja està tot destrossat, no? Han entrat i tot destrossat. El secretari judicial doncs, se li està anant a darrere encara se li està anant a darrere. Vols fer algun apunt legal o... Digues, com està el tema? Em sembla que ha explicat això l'Enric. Es va decidir tirar endavant una denúncia. Això va ser l'any? 2005, 18 de febrer de 2005. Doncs ara, fa un mes, hem acabat el procés d'instrucció del cas i hem aconseguit processar el secretari judicial que va donar l'entrada al propietari. I serà el primer judici d'un secretari judicial a l'estat espanyol acusat de prevaricació per un cas de desallotjament il·legal. Estem a l'espera que s'iniciï el procés judicial. Volia aprofitar per dir-ho aquí. Tant la Federació de Civils de València Mataró com l'Observatori d'ES, que és un grup d'advocats que es dediquen al tema de drets socials, es van personar com a acusació popular i entre aquestes dues organitzacions i el grup que havíem estat portant a que en quedi, iniciarem mobilització per donar sortida a això. Tenint en compte com estan anant les coses i el debat que tenim aquí, serà interessant per poder posar sobre la taula el tema dels drets, de l'habitatge, dels espais, però ja ho farem córrer quan sigui. Merci. Vale, llavors d'aquí, el desallotjament, clar, sort que teníem els arguments a la drogueria i ens acullen a casa seva, però la veritat és que emocionalment i mentalment va ser una hòstia bastant forta. Ho dic perquè suposo que quan hi ha un desallotjament que el preveus o que el veus a venir, no ho sé, bueno, sí, perquè de la fibra va ser així, suposo que et pots preparar una mica més. Bueno, de fet, també podem fer la reflexió després, que després de la fibra també què va passar, no? Però ens van matxacar molt i ens vam, com a grup vam estar com molt, sí que era un grup molt unit, un grup molt fort, però vam tenir moltes palles mentals i llavors vam estar de 5 mesos a la drogueria i llavors es va tornar a ocupar la fibra. Que es va ocupar la fibra, que continuo... Vale, en tot això estàvem en què estem convivint amb la drogueria, també s'ha de reconèixer que eren dos motors diferents, ens vam intentar col·locar en el seu lloc i vam tenir les nostres diferències i les nostres desavinences i vam arribar a la conclusió que, bueno, que era més important tenir dos motors que no pas tenir-ne un de sol barrejat, no? I llavors vam decidir anar a la fibra. Aquests mesos van ser, ja us dic, que mentalment ens va costar perquè vam deixar de fer activitats, no sé què. Però podem dir que al cap d'un any d'haver ocupat l'Estella, que era el 10 de juliol del 2004, el 9 de juliol del 2005 s'ocupa la fibra. I amb la fibra es despenja gent, que després de l'hòstia de l'Estella es despenja, perquè va ser un xoc fort, i s'hi va afegint altra gent. Reflexions. L'Estella era, jo crec que era una, per dimensions estava puta mare, supergran, però tenies espais petits per poder gestionar. A la fibra se'ns en mana la pilota. No? Era absolutament gegant. Era una nau molt gran i amb 4 habitacions petites, bueno, unes més petitones. Què va provocar això? Que el primer any, no un any, sinó uns bastants mesos, allò va costar engegar-ho. Hi hauríem de posar ara el de... I el lloc, no, on era, que també era lluny. Sí, el lloc estava molt lluny, també anava bé pels veïns perquè estàvem separats dels veïns, però el problema era que estava molt brut, estava ple de... Bueno, fora estava molt brut, vam netejar el fora, però dins estava ple de fibra de vidre. O sigui, a sobre hi havia com la fibra i llavors hi havia unes planxes d'alumini i aquestes planxes les havien tret i hi havia tot penjant i estava del terra. L'aire irrespirable, super xungo, era super tòxic, la sostre era uravita i bueno, ens vam dedicar moltes i moltes hores a netejar-ho. I clar, no teníem llum, teníem aigua, doncs la vam treure, teníem l'aigua dels bombers, havien tallat l'aigua, però teníem l'aigua dels bombers, com era un lloc tan gran, i llavors la vam estar fent servir, ens anava molt bé. Així veieu com estava, no? Aquesta foto és molt guapa, estava bastant guarro, però també vam fer el mateix procediment. És a dir, vam trobar 2 o 3 llocs susceptibles d'anar-hi, vam buscar la història,
vam entrar i aquí també hi havia una història d'especulació important. És aquesta fàbrica de Sants, i en Sants era un paio que davant del tanatori vol fer, no sé quan, aquesta història ja fa temps que l'he perdut de vista, però volia fer molts pisos, el seu s'hi va posar en contra, i va fer una permuta amb l'Ajuntament, i l'Ajuntament li va donar facilitats, i això s'ho va quedar l'Ajuntament, i en principi aquí hi ha d'haver una escola. Però bueno, però com està el pati de les retallades, segur que no fan una escola. Llavors aquí fem un estudi de camp, veiem que sí, entrem, aquelles fotos que heu vist al principi, que estava tot molt brut, doncs entren 2 persones, d'amagat, vigilant al voltant, vull dir, com a metodologia per, si algú té ganes d'entrar en algun lloc, doncs per fer-la servir, no? Fem fotos i després ho vam mirar, vam fer fotos sobretot de la seguretat, és a dir, finestres trencades, del tema de la llum, el tema de l'aigua, i bueno, qüestió, entrem. I com decidim entrar? Doncs no quedem aquí, sinó fem una convocatòria, vam fer 2 carrers més avall, al carrer Gibraltar, que també era un espai que reclamava el barri i que no se n'acabava de donar, i vam dir així que es pensessin que anem allà. Llavors vam fer la cercavila fins a arribar aquí a la fibra. I ja us dic, ens va gastar moltíssima energia els 8-10 mesos primers netejant-ho i arreglant-ho. I a més era el mateix grup, us deia que s'havia hagut algunes incorporacions, però bueno. Llavors ens arriba el cul d'any, la festa del cap d'any, que li diem cul d'any, que fem juntament amb Maulets, i ens foten una multa de 5.500 euros. A més, el nom d'una de les persones que havia agafat tenia en propietat un pis i l'amenacen d'expropiar-li el pis si no paga la multa. Llavors el correm i tots a intentar trobar aquesta pasta que vam pagar. També hi ha reflexions més endavant que hem fet i no sé què, que al final acabem treballant i fent cafetes per recollir pasta per pagar les multes. I llavors va sortir el moviment de no pagar les multes. Això és una altra cosa. I un cop està després del cul d'any, la cosa comença a tenir una mica de vida. I la gràcia que té és que el durar més, per exemple, el durar més que l'Estella, l'Estella és allò que era un grup molt unit, pum, i ens trenca. Aquí, al anar durant més, com que comencem a tenir una mica d'habilitat, dona lloc que cadascú té necessitats diferents. I, per exemple, jo m'implico més amb el Hackland Nòmada, fem trobades a nivell estatal que es diuen els Hack Meetings, i en organitzem un aquí a Mataró, que és els pollos més grans que he muntat mai. Hi ha un munt de penya, estem un cop de setmana aquí aprenent que les noves tecnologies no passen és a dir, no passen ni per Windows, ni per Facebook, ni per Google, no? Vull dir, si som lliures i volem demanar llibertat i volem compartir un coneixement i reclamem desobeir les coses injustes, doncs, sisplau, no utilitzem aquestes coses, no? Vull dir, si volem reivindicar un consum responsable, doncs ho hem d'intentar ser en tots els àmbits que podem. I si podeu, intenteu, i si no sabeu com fer-ho, veniu a Hackland. Però no penseu que de la mateixa manera que anar al campo suposa una sèrie de coses, utilitzar Windows és el mateix, utilitzar Facebook, doncs, estan primant la privacitat es perd, està regant les teves dades... Ara no toca. I el que volia dir és, senzillament, ja les passo, el que volia dir és que el grup aquest es subdivideix, ve més gent nova, llavors apareix el Hackland, apareix la gent de circ, amb els seus trapezis, apareix el calaix de sastre, apareix la vivenda, apareix la cuina... Metralla... Sí, apareix metralla, apareix la gent de l'Hort, els avis de l'Hort que van fer a Rocafonda, i apareix gent nova, ells s'apunta. I així, coses que no hagi dit l'Enric, doncs, poques. Una mica els eixos de treball, l'autogestió, l'autoformació, l'autoorganització, això està clar que personalment vaig aprendre una mica el tema de les assemblees o com es funcionava des de la fibra i la relació amb molts grups diferents, com dèiem, que hi havia moltes activitats, que hi havia molts grups que s'havien ubicat, havien agafat el seu espai allà mateix a la fibra i tots formaven part de l'assemblea i era com una comunitat molt gran. També la dificultat del barri de Rocafonda, d'estar en un barri que això de l'ocupació potser com que els quedava una mica lluny i una mica gros i va ser com molt nou arribar a la gent, anar pel carrer i explicar-li a la gent i aconseguir que gent de totes les edats vingués i estigués allà a les assemblees i participés. I
parlant, per exemple, de la vivenda, hi havia vivenda, la vivenda també va passar per no sé quantes fases de gent diferent, 3 o 4 fases de gent diferent. Al final, jo el tema, per exemple, de tot el desallotjament i tot això, jo no vaig ser-hi, no en tinc ni idea, no estava aquí, i també suposo que això m'hauria d'explicar-ho. Vaja, que dius la vivenda és un moment... La vivenda també, però es va... Vull dir que hi havia una vivenda inicial, no? I després gent que venia de la drogueria també va estar vivint a la Fibra, que va acabar arribant molta gent des de l'Estella, des de la... Quan van desenganxar la drogueria, van anar passant per la van Fibra. desenganxar les vivendes ocupades que hi havia al costat i que ens vam acollir. I que va estar canviant, que estava Ens molta vam gent. acollir a la Fibra, la gent que estava vivint allà. Jo aprofitant que parlem de la vivenda, un parèntesis en Manel Puig. Vull recordar en Manel Puig, no? Que va ser una persona que va estar allà, que ens va ajudar... Manuel Puig, el cubano, no? Que ens va estar... Bueno, ens va ensenyar a fer titelles amb el hardware que ja no tenia cap més utilitat i ens va ensenyar un munt de coses i ens va deixar durant la Fibra. N'hi ha 4 dels que han sortit en el vídeo que ja no hi són. La Cristina, en Manuel, en Dani i en Pere Boix. Joder. No, jo ara passem el vídeo. Passem, passem un vídeo de totes les activitats que es feien a la Fibra, que en lloc d'explicar-ho és més visual i crec que així en general, no, de la Fibra. Bueno, hi havia una gent que era un grup de vídeo que va sortir alguns del Hack Lab i alguns de la del Hack Lab van dedicar a fer un taller de com editar vídeo en programari lliure, única i exclusivament, i van intentar fer mostrar el manifest perquè ja teníem possible data de desallotjament i van mostrar una mica tots els tallers que es feien. Evidentment no surten tots, però en surten uns quants. Dura 13 minuts i creiem oportú passar-lo. A veure si tècnicament tot funciona. Fiquem en llum. Han passat gairebé 1000 dies des d'aquell 9 de juliol de 2005 i 1000 dies d'il·lusió i de treball donen per molt. En aquest temps s'ha intentat generar un espai obert pel barri i per la ciutat. Un espai autònom i autogestionat on milers de persones hi han passat, hi han debatut, hi han conviscut d'igual a igual sense restriccions. I hem vist néixer moltes assemblees, grups, espectacles i solidaritats. Hem vist com d'una terra erma i deixada se'n feien els pel barri. Hem vist com d'un espai abans mort sorgia la màgia del circ. Com un espai abans abandonat servia ara com a vivenda per a desenes de persones, que d'altra manera si no quedaven exposades a l'exclusió. Hem seguit lluitant per una comunicació lliure i compartida, que ens enriqueix a tots, i hem crescut col·lectiva i individualment. Certament, però, no tot han estat flors i violes. També hi ha hagut conflictes, projectes fracassats, moments d'estancaments i mancances. Però això ens ha enriquit, ens ha fet més fortes i ens ha permès aprendre dels nostres errors. El conflicte porta al debat porta les idees porta la pràctica, i aquest, creiem, és el camí del canvi. Si més no, el que nosaltres seguim, sense líder, sempre amb respecte, però amb un objectiu molt clar, canviar l'actual sistema que ens oprimeix. No són els 1000 dies el que els molesten, sinó el que s'hi ha fet, la influència que ens genera al barri i a la ciutat. Ens ho demostren experiències passades, com la de l'antic centre social ocupat autogestionat d'Estera, que després de ser desallotjat i destruït, porta 3 anys essent un trist solar sense ús. O la de la drogueria i les vivendes ocupades del Carreró, que després d'un any i mig continuen tapiades i sense ús. Ens volen gestionar les vides, volen que ens mantinguem en silenci, adormits, però la Fibra, com d'altres espais de la ciutat, és una espurna en la foscor. Quan intentes adormir una petita espurna, aquesta molesta i tranquil·litza, al fi i al cap desvetlla. No ens desperten les campanes, ni les cornetes electorals, ni la doctrina comunicativa. Ens desperten els somnis, les idees, la convicció en la lluita, l'inconformisme. És per això que ens volen apagar, que ens volen silenciar, perquè temen l'exuberància d'una societat sense por. Però la ciutat és plena d'espurnes, de fars minúsculs que poden esdevenir encegadors, i per què no dir-ho, encisadors. Ens volen robar un espai, però l'espurna no s'apagarà.
ja que es manté just allà on no poden abarcar-la, en la consciència. Així que mal que els pesi, des de l'Assemblea de la Fibra i de tots els col·lectius, moviments socials i persones que hi participem, ho diem ben alt, seguirem lluitant, seguirem creant i seguirem cridant. Altra volta amenaçats, altra volta en perill. De nou, Ajuntament, capital i forces de repressió s'uneixen per intentar acabar amb un centre social urbà de la ciutat. Ara, li toca la Fibra. Però nosaltres diem, de la Fibra no ens mourem, no ens toqueu la fibra, aquí ens plantem.
Olha minha mão, eu falo que tem tudo, de ter que trabalhar. No calo tá escuro, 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 mas faz mal. Fico muito mole na cama a sonhar. Sonhar com a praia de Belém, com a praia de Belém. Esse meus amigos, história de Belém, a história como fiz pela primeira vez. A noite que estamos, muito tempo faz. Ainda havia escola, ainda era rapaz. Uma noite eu caminhava pela praia de Belém. A lua se mandou-me, carinha de francês. Francês, mamãe, mulher, a filha dela. A filha aborrecida, não brincava com ninguém. Isso não pode ser, isso não pode ser, isso não pode ser, isso não pode ser. Era um garotinho, ainda não foi na espera. Correndo, estragada de diversos muito lento. Muito estranho. Bueno, després d'aquest vídeo tan interessant. Vale, això aquest vídeo es fa perquè es pot preveure el desallotjament. Hi ha data de judici, etc. I en tot això, doncs la fibra comença a patir, el que us deia abans, que l'estella ens matxaca molt, que ens facin fora a saco, però la fibra també, la novetat és que diuen que es faran fora, però et diuen a partir d'una data, no et diuen una data en concret. Això és un canvi que va haver-hi, que clar, se'n van adonar a l'administració de que si deien marxareu el 18 de febrer. Clar, ja es muntava un poll el 18 de febrer i no podien venir perquè es muntava un desallotjament, era un merder immediàtic i no sé què. Llavors el que fan és fer el canvi i dir a partir del 18 de febrer. Això vol dir que, clar, tu no pots aguantar 2, 3, 4 setmanes d'anar allà cada dia, vull dir, la gent es desmobilitza i no aguanta. I una mica la fibra anava per aquí. I en tot això apareix a l'Àcrata. Bueno, una mica en l'assemblea de la fibra, alguna gent decidim una ocupació abans del desallotjament, no? I intentem fer-ho i després d'uns quants mesos d'assemblea i de presentar llocs, si la fibra era gran, doncs agafem un encara més gran, perquè jo era 4.000 metres quadrats eren, o per ahir, i jo me'n diré les dades, el 24
4 del 5 del 2008 ocupem i de sobte tenim 2 centres socials ocupats i en aquest també estava molt brut, que per cert jo tinc imatges, però no sé si passen el Carmen i jo, per a que us doneu una mica a la gent que no els vareu veure. Ui. Un segon, que m'he emocionat en el vídeo de la fibra i clar, vale. Le dones a ti i ja està. Ficar-lo en Bueno, i va ser molt efímer perquè vam tindre la mala sort de que van cometre una altra il·legalitat i ens van desallotjar el mateix dia que la fibra. I això és un desallotjament, és dispersió i realment es va fer molt de mal, encara que alguna gent va ocupar la vivenda. Posteriorment, el col·lectiu en general se va dispersar prou. El desallotjament de la fibra i d'Àcrata va ser el 29 de l'11 del 2008. Sí. Ai, he seguit d'octubre, de l'11 no, del 10. Perdó. I nosaltres en Àcrata una mica la diferència que hi havia en altres ocupacions és que vàrem dir que a l'assemblea anàvem com a persona i no com a col·lectius. Era una mica diferència per a fer una prova. I realment temps ens va donar per a netejar i poca cosa més. Esto és una mica algunes imatges, perquè tampoc n'hi ha pràcticament res de documentació, perquè hi ha imatges que es van donar als periodistes de quan estava bruta i quan l'havien netejat. I jo ara no tinc màquina per a poder editar vídeo i no puc ni fer-la més clara ni res. A veure, la màquina és molt lenta i no veureu massa, però era un espai enorme. Jo soc molt bona per a xerrades, així que jo el que he agafat és per a que veieu una mica el que volíem fer, és que vàrem fer un escrit i el vàrem repartir per tots els veïns dels costats, casa a casa, donant el document. Jo el que vaig a fer és llegir-lo per a més o menys donar la impressió del que era. I alguns dels que esteu en Àcrata, vareu estar en Àcrata, voleu dir alguna cosa més, jo no diria massa, i el que si voleu és parlem de com va ser el desallotjament, que va ser prou dur, no? I l'escrit era hola veïns, ja teniu on venir a buscar la sal. Intentàvem fer una mica de broma en això, no? Som un col·lectiu assembleari de gent diversa que lluita per assolir noves formes de vida i organització basades en l'autogestió. En ocupar aquest espai cerquem assolir... donar-li, ja no entenc la meva lletra, en els nervis i tot això en tanta gent. En ocupar aquest espai cerquem donar-li un ús social, cultural i a més de cobrir les necessitats de vivenda que tenim denunciant l'especulació que en aquest cas està fent el propietari de la fàbrica, la Caja Provincial de Jaén, posant en evidència la quantitat de cases deshabitades i d'espais abandonats que existeixen actualment. Alliberem un espai víctima de la fuga de capitals, com és la Secopal, per donar-li vida i fer del que era una fàbrica de diners una fàbrica d'idees i vivències. Des d'aquests nous centres socials us convidem a totes les veïnes i veïns a participar de l'assemblea i dels projectes i activitats que ens duran a terme. Varen fer molt poques activitats, solament un parell de tallers i varen preparar l'espai i vàrem tindre temps de fer una cosa més perquè va vindre el desallotjament. I si tu vols contar, que a tu t'agrada més parlar que a mi en públic, doncs... Llavors
la reflexió nostra era què ha passat, no? A l'Estella ens desallotgen a Saco i aquí, clar, ens avisen que ens desallotjaran i llavors decidim de dir no, el que no podem fer és, com ens vam ratllar molt, això estic parlant molt a nivell personal, hi ha molta gent diferent i... Doncs clar, com que havíem tingut, quan ens van desallotjar vam anar a la drogueria, però vam estar molt de temps abans de ocupar la fibra, sempre feia etern, el fet que ens fessin fora de manera, diu, aquest cop no pot ser això, estaria bé ocupar abans i així no hi ha, perquè sempre diuen que l'ideal és et desallotgen, no diuen, et desallotgen i llavors fas una mani i vas a un altre lloc i ocupes, no? I ja tens el nou lloc, sobretot perquè no hi hagi un intermig, perquè és quan la gent es dispersa, es desmobilitza, etc. I doncs ocupem abans, va sortir fatal, no? Vam dir ocupem abans perquè així quan ens allotgin un tindrem l'altre. Doncs tu també va ser bastant il·legal, de la fibra va ser procés normal, legal, no sé què, però de Secopal s'ho van treure una mica en plan aprofitar el mateix dia que venen i desallotgen els dos espais. I bueno, ens van aixecar de tal manera que tota la gent que ens movíem en aquestes dues assemblees, des de llavors conjuntament no hem fet res, és passat. Les nostres mogudes, cadascuna de les seves històries, però la reflexió aquesta, de com l'ocupar, no ho dèiem abans, ja ho diràs tu, el fet d'ocupar que et porta això, a que la que et fan fora, la cosa es dispersa. S'ha de dir que el Hack Lab va continuar i ens vam anar a una associació de veïns, a l'Escorxador. I llavors vam tenir la gran sort que l'any següent, això era l'octubre, no? I el 27 de juliol de 2009, doncs en Guard continuarà. Sí. Bueno, a veure, miraré d'anar per passos perquè ho tinc aquí apuntat i segurament em diré nerviós, però bueno. Bé, a les Santes del 2009 s'ocupa aquest espai. El cert és que, doncs, bueno, estudiem temps, doncs, pensant la idea d'ocupar, nosaltres doncs, tant les reunions com el nostre espai físic era el casal Félix Cucurull, que encara existeix, però bueno, veiem la necessitat i l'oportunitat d'ocupar un espai que també doncs, fos un de trobada i alhora doncs, un espai on sigui més activitat. Això era una idea que anava volant per allà i mai trobàvem el moment. Llavors, clar, és d'aquestes coses que vam pensar, home, doncs el millor moment, ara potser estàvem en una paranoia, però potser vam pensar el millor moment és coincidint amb les Santes, que la policia estarà enredada amb el tema del Parc Central a última hora, doncs nosaltres entrem aquí i com que són santes, doncs no estaran per nosaltres. Bueno, això potser era una flipada i si ho haguéssim fet un altre dia doncs no hagués passat res. Però, bueno, la veritat és que van sortir bé, vam ocupar i bé, a partir d'aquí, doncs, cert que molta gent ve aquí a veure l'espai, es comença a condicionar. La veritat és que s'arregla de forma bastant express, no? Vull dir que el setembre estàvem inaugurant, hi havia molt de material de nivell de cadires, taules, coses d'aquestes que havien quedat al casal Félix Cucurull de quan un altre casal de Vilassama, el Pullanc, havia tancat i vam poder condicionar-lo molt ràpid i bueno, en la instal·lació elèctrica, tot això, gent que ja en tenia va posar-hi molt de la seva part i es va poder inaugurar al setembre. S'inaugura, l'inici va ser complicat. Bé, Maurets potser no tenia clara quina era la funció ben bé del que havia de ser el casal i molts condicionants més fan que aquí en el casal hi quedi no tota la gent que a priori havia participat a les primeres assemblees. Tot i així, el casal continua.
dir que l'espai aquest no només havíem mirat aquesta casa, sinó que se n'havien mirat moltes i aquesta casa portava 40 anys buida i quan vam entrar aquí no hi havia res, vull dir, estava totalment buida i en part ens va ser millor per començar-hi a fer coses perquè no vam tindre que treure ni netejar res, sinó que ja estava pràcticament tot net i va ser com vinga, som-hi. I després ens vam trobar una mica que no sabíem nosaltres que el procés judicial iria com ha realment anat. Primer va anar a parlar, jo no en tinc ni idea de temes jurídics, per tant segurament m'equivocaré d'explicar-ho, però per lo penal va quedar tombat i el propietari no va tornar a posar denúncia i així hem estat fins al setembre aquest que s'ha despertat i ha dit que prou. I per tant, i aquí el que ens pensàvem que duraria unes setmanes van allargant i fins a dia avui. Bé, l'Assemblea de les Vinyes continua fent activitats malgrat és molt reduïda i després els dos col·lectius que sí que hi participen activament, que és el FETLAB i Maulets, hi continuen fent activitats. Cert és que, per exemple, Maulets, la dinàmica que té perquè també estem repartits a nivell de la comarca, potser no li ha donat la potencialitat i ni ha servit perquè aquí sí féssim moltes de les activitats que nosaltres fem, perquè en fem arreu dels pobles, llavors aquí potser una mica... Després he fet una llista de coses negatives i coses positives, i segur que me'n deixo un punt, però crec que una és de la poca... el que poc s'ha pogut aprofitar aquest espai, malgrat estar aquí al centre de Mataró, que hagués pogut tenir molta més vida. Bé, això, Maulets i el FETLAB anem fent activitats i un any després venim de celebrar el primer aniversari de les Vinyes i hi ha un cas repressiu prou important, que és que el detenen i hi ha tota la moguda a la detenció de l'Audà, que acaba amb bastantes multes i una multa ens afecta bastant perquè fa que estiguem pendents una mica de tot això i ara m'hauré de retrobar els meus paperets. Bé, sí, el cas és que aquí s'han anat fent activitats, algunes han tingut més tirada que d'altres, però el cert és que els dos col·lectius que han continuat fent les activitats ha sigut Maulets fent que l'Assemblea de Maulets ha considerat que era interessant que es fessin aquí en aquest espai i a l'Assemblea. La resta de moltes iniciatives han quedat bé, han anat sortint però s'han apagat i ara fa la primavera passada, si no m'equivoco, es va fer com una assemblea oberta que va ser com, posar fi al mal inici, però tot va anar molt lligat al tema dels indignats, va ser com una cosa com molt junta i tampoc va servir per acabar-li de donar tota la força que en aquella assemblea es va veure, que s'omplien tot de comissions i tot de coses, però després es va anar desdibuixant i adormint. I bé, llavors arribem aquí. Jo he fet unes quantes coses, jo suposo que després del debat serà una mica de gràcia, no? Només, per exemple, a l'inici nosaltres ens va servir molt perquè malgrat que coneixíem experiències d'ocupació i podíem haver participat més o menys mesura d'aquestes, la gent que vam ocupar les vinyes no ho havíem ocupat mai, i va ser com també el que s'ha dit, de trencar la por aquesta, a fer aquest pas i aquesta penso que és una experiència que a nosaltres i a la gent que ha estat aquí ens ha servit perquè no la teníem i ara això està canviat. Què passa? Coses mancances que nosaltres... que jo, aquí, si és 100% personal, tot, que ens hem trobat.
ja l'he comentat, els problemes inicials, que va ser un desastre tot el que va passar. Després, a nivell d'espai, doncs el cert és que és una casa molt cèntrica i que està prou bé, vull dir que no és una cosa molt gran com la Fibra o l'Estella, i tampoc és un zulo, però té un problema d'estructura que fa que pràcticament només es pugui utilitzar la planta baixa perquè a part de dalt doncs, és un perill i els arquitectes, nosaltres hi anem, s'hi puja i tal, però que no s'utilitza per por. Després que també tot és personal, crec que potser no s'ha obert no hi ha hagut un horari molt fix d'aquest espai, llavors no ha servit perquè fos un punt de trobada com nosaltres inicialment pensàvem, no? No ha sigut un punt de trobada habitual de la gent, llavors clar, tu podies passar per aquí i trobar-te obert, com podies passar per aquí i trobar-te tancat i mil possibilitats. També un de les mancances del fet que molta de la gent que va ocupar això doncs era gent que no era de Mataró mateix, vull dir que suposo per la composició de l'estructura de Maulets a nivell comarcal, doncs era molta gent que venia de fora, suposo un esforç haver d'anar a fer assemblees, activitats i coses a un poble que potser no és el teu. Després que estàvem aquí al centre, que està molt bé, però sí que a l'inici es va avisar tots els veïns que estàvem aquí, què anàvem a fer, les nostres intencions i tal, i sí que es va tenir molt en compte el fet que s'havia d'evitar al màxim que els veïns es posessin contra nostra per qüestions de molèsties o coses d'aquestes. Llavors això també ha fet que, per exemple, nosaltres aquí poques activitats a partir de les 12 ja s'hi han fet i les úniques bàsicament s'han concentrat en les santes que coincideix amb l'aniversari de l'espai, que era com si aquí aquests dies no podem celebrar, doncs ja apaga i vamos. Què més? Positives, sí. Doncs a veure, coses positives. Doncs el que hem dit, que hem trencat la por aquesta, també que era un espai cèntric que ha servit sens dubte per també ser un punt de trobada i per intercanviar experiències tant amb la gent del Sablà com gent que ha passat per aquí. Ens hem conegut força gent aquí en el casal. A nivell concret de Maulets doncs ha sigut un revulsiu brutal i a veure, nosaltres jo crec que és superimportant el fet de tenir un espai físic, no? Un espai físic que et permet fer el que tu vols allà, no dependre de si et donen permisos o no, i sobretot un punt de trobada i també un espai on poder guardar el teu material, les teves coses, tota la teva infraestructura que et fa després desenvolupar la teva política allà on vulguis, a nivell de carrer o com sigui. I un dels pors, i quan va arribar aquest setembre el tema de que el judici anava per lo civil i que ja la cosa començava a dir, ojo, que aquí tampoc tindrem les vinyes tota la vida, doncs va ser això, de dir com fem que Casal Popular Les Vinyes tingui un final feliç, i sigui això comporti relligar-ho amb un altre projecte potent i com evitem que la gent es desmobilitzi i d'aquí ens surti una cosa potent. I una mica la idea era aquesta, de dir, iniciem la campanya contra el desallotjament, però la iniciem fent un recorregut a tots els casals i amb la idea d'ajuntar aquí esforços i mirar de veure què es fa. I una mica la situació és aquesta. Ara la situació actual del casal és que s'ha pogut ajornar el judici, que el judici serà el 6 de febrer, però la idea és tornar-lo a ajornar. La idea és anar ajornant-lo màxim fins que arribi el dia que ja no es pugui ajornar més i que les vinyes no hi puguem estar. Però la idea és que abans d'això ja hi hagi una altra cosa que suposo que es parlarà aquí entre altres
coses. I bàsicament això. També una cosa que és positiva, però això és un nivell personal, és que crec que potser perquè no s'ha obert lo suficient, doncs no he tingut l'oportunitat d'això tampoc de convertir-se a vegades un dels problemes que només sigui un espai, una cafeta o un espai que aquí va de ser com un bar, però de la nostra de la beguda, no? Però bueno, per la resta, aquesta és una mica la situació i ja està. Vale. Faig una mica per fer una mica de conclusió, simplement amb el que pensàvem que seria interessant és ara donar una mica de veu a tots i totes els que estem aquí. Hem pogut veure diferents exemples, diferents models de centres socials ocupats, a nivell així de reflexió, per fer una mica de recull de les coses que hem estat dient. Estem parlant de la necessitat i de la manca d'espais socials, d'espais de confluència de gent, de trobada, de pràctica, de treball assembleari, horitzontal, de protesta, de com traiem la protesta al carrer. Estic parlant de moltes coses ara mateix, però estem parlant de com obrim els espais, com obrim els projectes, com els gestionem, com aconseguim aquests espais, si els aconseguim a través d'una ocupació o no. Hi ha altres maneres, o sigui, penso que ara podem xerrar del que ens doni la gana i que ens motivi la gent que tingui ganes de compartir experiències, necessitats, doncs, o sigui, una mica hem fet aquest repàs així dels últims anys, però amb la voluntat que ara aquests elements que han anat sortint es treguin a davant i que els que estem aquí ja crec que ja hem parlat molt i que compartim una mica necessitats i valorar aquesta experiència, aquestes valoracions positives i negatives que hem fet de les experiències ens serveixin per plantejar nous horitzons. Crec que és innegable que falten espais i que també penso que una de les coses que avui en dia ja tenim, jo quan vaig començar a reunir-me amb la meva penya, això encara no ho sabia, però que per voler canviar i transformar el món que vivim, que crec que és el que ens uneix tots aquí, primer ens hem de transformar en nosaltres mateixes, no? I això s'aconsegueix amb autoformació i en generar projectes d'aquest estil. I perquè això pugui ser possible en moviments socials de més a caire autònom, que no tenim estructures consolidades, sí que necessitem un tipus d'espais que ens donin aquesta solidesa, però que els espais els omplim la gent. Jo ho deixaria una mica aquí, no sé si deixo alguna cosa, però si algú té ganes de... no sigueu tímides i tímids, si algú té ganes de dir alguna cosa. Fem un aplaudiment als ponents. Thank you.